com podeu veure, avui hem fet una mica un canvi de papers i si, a veure si podeu adivinar per què. Perquè avui el grup que ens ve a visitar està format per ni més ni menys que el Martínez. El Rai i el Martínez, el nostre presentador de tota la vida. Bé, com esteu? Bé, no? Molt bé. Estem bé, no? Sí. Contents? Molt contents, estupendo d'estar aquí. I a més que ens entrevisteu vosaltres dues. Avui fem el canvi, eh? Això és, esto es un lujo, eh? No una, no dos. No dos, eh? Bé, doncs vinga, pregunteu, pregunteu. Molt bé. Pues, bueno, us heu juntat així per tocar algunes cançons. Avui vindreu a fer una demostració. Quines ens portareu? Jo? Bé, doncs, el Rai i jo, com sabeu, el Rai és músic, ens coneixem, ell toca en diverses formacions, i jo un dia li vaig dir, Rai, que jo vull tocar una mica el piano, i ell pues, té la santa paciència de tocar amb mi, perquè s'ha de dir de paciència, i el fem alguns temes de versions, i més endavant també farem algun tema d'ell, perquè ell també es composa. Ah, molt bé. I algun tema de Martínez, per això és Rai i Martínez, eh? I avui, precisament, farem versions, per això, va. Perquè així amb el piano també vas practicant. Clar. I és la manera de fer-ho. I què, sou autodidactes o...? Sí, sí, realment sí. Sí, no? Sí, sí. Molts anys en el món de la música o què? Bueno, des dels 17, 17-18 anys, sí. Bueno, ja... Bueno, jo em porto més que ell. Està claríssim que jo em porto més que ell. El guanyo amb això. No és per edat, eh? No és per edat. No, com a músic no, però com a edat més temps sí. Però això no vol dir que toqui millor que ell, perquè no és veritat. Ell és el mestre. Bueno. Sí, sí, sí. I què, aneu fent alguns bolos? Bueno, de moment no, no? Encara no. Encara no. Bueno, potser ara, a partir d'ara us comencen a trucar. Bueno, això segur, però és que ja més d'un que m'ho ha dit Martínez, encara que estem ensejant. Martínez, quan tinguis això, vens a fer una acústica aquí o aquí o a la terrassa? I bueno, ja els dic que sí, que ho farem. Però necessitem més temps. Ens falta un mànager, ens ficarem de mànager. Ah, bueno, sí, clar, si vosaltres sou les dues mànagers, llavors ja no tenim temps. Tenim tot l'estiu ple, eh? Tenim ja... Aquí de terrassa en terrassa. Ja n'haurà un... Fem la ruta del Chiringuito, tots els chiringuitos que s'han passat cada cop. Sí, com la ruta del bacalao, un chiringuito i... Bueno, pues ja està. I amb el Rai i el Martínez. Si sou vosaltres les mànagers, seguro que... Nom artístic? Nom artístic, no, el nom d'ell, Rai i Martínez. Molt bé. Sí, sí. Si ho fem al revés, Martínez i Rai. Sí, sí. Bueno, me recordo fa anys quan anaven dos megaestrelles en un sitio, el problema que tenien els representants per posar el nombre. Perquè, clar, els dos eren megaestrelles. Imagínate, Bisbal o l'altre, com se llama? Bustamante. Bustamante, com ho haríamos? Teníamos que poner, com cruzado, d'alguna manera, quién es el primero, no? Seria un cacau. Bueno, en aquest cas no hi ha problema, Rai Martínez. No, no. Ens enfaden, ells. No, jo tampoc. I ell menys, perquè ell va primer. I llavors... Clar, per l'ordre alfabètic seria just, però... Sí, doncs bé, ara aquest estiu sí que pensem que ja podrem fer algun bolillo, no? Sí, en principi sí. El que passa és que aconsellem a la gent que quan vinguin a veure'ns portin tot el que sigui fruta i tomàquets i verdures... Ho deixin a casa. No, no, que ho portin tendre, però almenys, mira, recollirem alguna cosa, donarem. Fem gazpacho després. Bueno, però que no siguin brutos, no te deguen una tira una sandia entera. O sea, no? Se puede hacer daño. Algo tomàquet d'aquest de l'hort, no? Tendre, per sucar. Molt bé. I després, mira, fem el sopar. I, escolta, i quin estil així, més o menys, us identifiqueu o us agrada més? Jo crec que en aquest cas, no, Rai, estem fent les cançons que ens agrada a cada un. O sigui, a part dels temes propis, pues si li agrada tant tango, no? Sí, bueno, un poco de todo. Sobre todo estamos haciendo, intentando hacer con esto, pues pop o rock nacional, o sea, más que nada eso. I coses que nos gustan i per passar-ho bé, no? Sí. No, també cançons que la gent conegui, no? I així pot interactuar molt més. Sí, sí, són molt conegudes. Bé, a part de les nostres, que potser no són tan conegudes, però les que fem són ja mediàtiques, no? Sí, sí. Que tothom les pugui cantar, s'ho passi bé... I si estan prenent una copa, doncs la cantin amb nosaltres. Que puguin participar. Bueno, jo crec que això és una bona estratègia i si vas mesclant una mica els teus temes i temes coneguts... A mi, per exemple, el que no m'agrada és fer el que és un tributo, no? Perquè llavors, a mi no m'agrada, personalment. Perquè llavors tot és d'aquell grup o d'aquell artista. En canvi, si fas cançons de tothom mediàtiques, doncs, bueno, la gent té més... Arribes a més públic. I ja està. Jo crec que amb aquest projecte el que volem agradar jo és passar-nos-ho bé. I que la gent s'ho passi bé. I ja està. Bueno, i el pròxim cop tornareu a venir i ens portareu ja temes propis?
Yo espero que al menos yo, de ahí no sé, porque home, que sí. Todo me le costa, porque en té hay de muy guapos, ¿eh? Pero yo parlo para mí ahora, yo entenderé que sí. Venga, anima, anima. ¿Tú qué dices? Bueno, probaremos a ver. ¿Sí? Claro que sí. Al menos un, después, ¿no? Un cada uno. Ah, poco a poco anem portant. Vale, pues, bueno, que d'estiu quan tinguem bolos, ja, o vosaltres ens els doneu i ho direm, que bueno, vinguin a veure'ns. O sigui, aquest estiu us veurem els xiringuitos al Maresme, no? Segurament. Bé, jo estarem allà, eh? Sí, jo i tant, home, i tant. Allà les primeres animant. Sí, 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 a primera fila, tu. Vale, si algun ajuntament s'anima, algun ajuntament us anima, no? A ver. La festa major. Que ens contratin per la festa major, perquè clar, sabeu que els artistes del poble només serveixin per... Per quan hi ha una cosa benèfica, que estem d'acord, sempre que hi hagi alguna cosa benèfica ho farem, però quan hi ha una cosa del poble, o per les eleccions, tot voluntari, els del poble també cobren, senyors. Sí, no? Clar, teniu que tenir un caché, la música ah, també... Ara, si s'ha de col·laborar, som els primers, i si és benèfic, els primers. Però després també que algú respongui, no? Sí. Perquè sempre porten gent de fora, normalment. Sí. I els del el poble els hi paguen poquet perquè són del poble. Sí, sembla com, paga que... Més de fora. Sembla com que l'Ajuntament els... Que és al revés, home, els del poble són els que teniu que pagar bé, home, són sí. Del poble. Es queden els diners en el poble i els sí. Gasten en el poble, el que correcte. Diuen. Sí, sí. Bé, doncs, molt bé, si doncs voleu. Queda dit. Perfecte, sí? Doncs bueno, anem a passar la cançó, que ens cantareu, la de Siete Vides. Antonio Flores, que és una, malgrat que es va deixar, sempre es va deixar un bon legat, no? Nos dejó un treball i el que podia haver dado de sí, però bueno, maldites drogues i aquestes coses que passen. Siete perfecte. Vides. Som-hi. Gracias.